Benvinguts a Biomedical. Biomedical és una empresa fundada en 1997, especialitzada en logística i en transport, amb l'objectiu d'aportar serveis integrals al sector farmacèutic i biomèdic. La nostra principal missió consisteix a aportar solucions globals a mesura. Això inclou des de la logística i transport a temperatura controlada fins a formació i consultoria, entre altres. El nostre equip d'experts té una àmplia experiència en el món de la logística biomèdica i està en contacte directe amb els nostres clients. Investigadors, tècnics de laboratori i biòlegs mai se senten sols, perquè sempre tenim una solució als seus problemes. Donem servei els 365 dies de l'any durant les 24 hores del dia. Som conscients que la salut és un bé a preservar, per això units millorem la salut.